Bona tarda i benvinguts. Avui és un dia important i ho és per la Fundació Pinae, naturalment, que aquesta tarda es presenta en societat, però també ho és, deixeu-m'ho dir ben clar, per al conjunt de la societat i molt especialment de la societat penedesenca. I cosa molt important, aquest programa, aquest projecte únic, es comença a desenvolupar aquí, al Penedès, els dos Penedesos, l'Alt i el Baix, el Garraf i l'Anoia, la terra de les penyes, com ens diu l'etimologia del nom. Un nom que ve del llatí pinna, penya, vet aquí doncs la pedra angular d'un nom, d'un projecte que ara com ara és del tot singular. Estem en el dia zero, avui és el dia zero. Tanquem aquesta pàgina o aquest llibre de la nostra història i n'obrim un de nou. Demà és el dia 1, demà comencem amb un altre plantejament completament diferent. Què és el que pretenem? Organitzar un sistema en xarxa en el que hi entrin projectes empresarials o d'autoocupació que resultin viables. A mi el que m'agradaria és que d'aquí 100 anys aquí hi hagués algú que digués que la Fundació Pinae va néixer de l'obra social d'una caixa que havia existit que es deia del Penedès. Aquí queda una llavor, intentem que creixi, que pugui arribar a ser potent i que, com deia, que d'aquí un temps tots ens puguem felicitar de que la Fundació Especial sigui encara una realitat ben viva i ben dinàmica. Moltíssimes gràcies a tots.